Alba Fluixà, llicenciada en Belles Arts i escriptora, ha presentat el seu nou llibre titulat En el camí de l'alba en la Biblioteca Municipal de Carcaixent. Es tracta d'un llibre de poemes que a través dels versos i de manera poètica l'autora expressa les seues inquietuds. Alba Fluixà es defineix com a persona jove i creadora. La idea és que en el seu conjunt, en el camí de l'alba, és una travessia per els dubtes existencials d'una jove dona, perquè el poemari deixa veure que es tracta d'una persona que és jove i a més és dona i que va expressant els seus dubtes i intenta buscar-se a si mateixa, i un poc una de les lectures podria ser que acaba trobant el seu camí a través de l'art i de la literatura i la poesia. La poesia ha ajudat a Alba Fluixà a expressar una sèrie de sentiments que es canalitzen en el llibre i que donen pas a temes molt variats, com els desitjos de l'autora del present i del futur o el jo poètic, que apareix en tots i cada un dels distints poemes. El nom és un xoc perquè el meu nom és Alba i com que es tracta d'un camí que va a l'autodescobriment, van jugar en el camí de l'alba, caminant cap a l'alba, que al mateix temps també és quan ix el sol, caminant cap al dia, cap a la llum i cap a mi mateixa. Jo crec que són emocions prou universals que la majoria de persones entendran al llegir els poemes. És cert que les persones que estiguen en un moment, diguem, un poc més rebolicat, que estiguen buscant-se a si mateixes, igual el troben encara més atractiu, però són emocions que qualsevol lector podrà entendre perfectament. Al finalitzar l'acte, l'autora va unir tant l'art com la literatura en un recital que, a més, va convidar als assistents a observar l'exposició de pintures realitzades per ella mateixa en una mostra de distintes tècniques que també posava color a la presentació del llibre. Estic últimament molt barroca jo. Em desfaig pensant en Velázquez i en Carreño de Miranda. Em trobo excessiva i exaltada, seductorament veneciana, repleta de carnalitat, com el Tiziano més sensual. La meva vida té encara una visió un tant tràgica, extremadament immoderada. De vegades, Caravaggio ve i ho ompli tot d'ombres, i no hi ha llum al món capaç de fer-me veure. D'altres, el plaer és tal que em transforma en una orgàsmica santa berniniana. Però res mai no dura massa a la meua barroca existència, tan repleta de contrastos com una eterna i acalorada discussió entre un florit i espiritual Góngora i un sarcàstic i terrenal Quevedo.